per això hem de fer un procés de comunicació, perquè no tractem esclaus, tractem persones lliures. Les noves fites de la medicina són la prevenció de les malalties, promoció i conservació de la salut, però també la pal·liació del dolor i del sofriment quan no podem guarir, atenció i guarició dels malalts quan els podem guarir. Però quan no podem guarir, oferir atencions als malalts incurables, evitar quan puguem la mort prematura i ajudar a cercar una mort tranquil·la. Sembla que això hauria d'haver estat sempre així, doncs mireu, no. Abans el metge era el qui decidia sempre fent paternalisme, el que era el millor pel malalt, avui no. El metge ha d'informar el malalt per ajudar-lo a decidir conjuntament el millor per ell. No només informar i que ell decideixi el que vol, no. Inclús a la persona gran i dependent, ajudem a que ell decideixi el millor, però ajudant-lo en aquest procés de presa de decisions per compartir amb ell la responsabilitat. L'atenció professional a les persones amb dependència haurà de fer-se amb uns valors. Honorabilitat, moderació, prudència, sostenibilitat, justícia, equitat, respecte a la dignitat i valors del malalt, tant més gran quan més alta sigui la fragilitat o dependència. Atenció professional a les persones amb dependència. Vull dir, són deures del cuidador. Són deures de tots nosaltres quan tenim una persona feble al que volem donar-li un ajut real. Hem d'impregnar-nos d'un jurament íntim, d'un creixement dels nostres valors que ens fa dignes de tractar certs humans fràgils. Si parem atenció, i ja acabo, si despertem la nostra sensibilitat, podrem aprendre molt de les persones fràgils. Ens semblava que aquelles persones ja no podien elles per elles decidir res. A vegades ens sembla més que és com un vegetal, aquella persona, que només és un petit record del que havia estat. Ui, compte! Continua sent depositari d'una excelsa dignitat, que si ara no la manifesta, la pot haver manifestat amb unes voluntats anticipades o la pot haver manifestat amb tot el trajecte de la seva vida. Molt d'ull amb com avaluem a les persones febles. Qui més feble que Stephen Hawking, quan va venir a Barcelona el 1992 i amb la meva esposa i jo estàvem nosaltres a la inauguració dels Jocs Paralímpics de Barcelona, nosaltres hi érem, i amb una gran pantalla que van posar a l'estadi on feien els Jocs Paralímpics de Barcelona després dels Jocs Olímpics, vam veure com aquest senyor aquí amb la boca, amb un bolígraf, lletra sota lletra, anava escrivint això. Aquest senyor, el que diries, més fràgil no pot ser, ens anava donant a tots una immensa lliçó, deia. I nosaltres ho vam veure, la Marta i jo, i Marta, te'n recordes? I vam quedar com tot l'estadi bocabadats. Cadascú de nosaltres, ho posava lletra sobre lletra, allà posant cadascú de nosaltres, porta dins seu una espurna de flor, una flama creadora. Amb tota la seva malaltia, amb la seva mancança, amb el no poder caminar, el no poder parlar, continua tenint una flama, una espurna de foc, els seus valors, el seu pensament, la seva llibertat. Què va succeir als Jocs Paralímpics de Seattle quan una noia amb síndrome de Down va caure durant la carrera dels 100 metres llisos? Qui ho sap? Segur que vosaltres ho sap. Pugeu la mà, només per saber-ho, abans que jo ho digui. Ningú sap? De veritat? Jo no sé que ho saps. Bueno, home, però... A veure, però vosaltres sí que ho saps, però saps. Només tu ho saps. Veieu? Ara us n'adonareu amb el que us explicaré de com despreciem a les persones febles. De veritat, com les despreciem? Perquè una cosa com els ho explicaré, ningú de vosaltres la sap. De veritat que no ho sabeu? Una noia va caure just quan estava bé començant la carrera per unes persones que tenen dèficits, unes persones fràgils. Els Jocs Paralímpics és el punt culminant de la seva vida. Mai han triomfat gaire amb res. I de sobte van a uns Jocs Mundials que van representant el seu país. Per ells és el punt més important. Han de guanyar la carrera. Tot està pressionant perquè guanyin la carrera com sigui. I per ells és importantíssim guanyar, molt més que per una persona que es troba bé. Per una persona que és feble, encara és més important guanyar. Comencen la carrera. Tots han de guanyar perquè representen el seu país i representen sobreposar-se a la seva fragilitat. I una nena cau. I de sobte, una altra noia ho veu i s'atura. I quan veuen que una s'atura, s'aturen tots.
I al veure que s'ha aturat, què passa? Donen la volta tots aquells atletes paralímpics amb diferents minusvalies, tornen enrere, agafen la noia que ha caigut i la porten amb volandes i entren tots junts a la fita. I entren junts. Per què? Perquè per sobre del valor de guanyar tenien el valor de la solidaritat. I tot l'estadi es va posar dret i va aplaudir. Quina lliçó. Quina lliçó que donaven els éssers fràgils i que em sembla que ve a resumir el que jo us volia dir. Fins a condicions de fragilitat, l'ètica ens ensenya a fer créixer aquesta sensibilitat que ens fa reconèixer en aquestes persones l'excelsa dignitat de tots els éssers humans. Gràcies.